sempre passa, no sempre passa. Rosa, la meva princesa. Ventura Pons estrena aquest divendres 26 La vida abismal. Aquesta pel·lícula està basada en el llibre mig autobiogràfic de Ferran Torrent, La vida en l'abisme. Aquesta novel·la va ser finalista del Premi Planeta 2004. El film explica la relació entre un jove Ferran Torrent i el Rubio, un expert jugador de cartes que li obrirà les portes del món del joc en una València sota el franquisme. És molt bonica aquesta història d'aquest personatge catàrtic que entra amb un nano jove a la València als anys 70 i que l'ensenya a viure apassionadament, de què es pot viure escapant-te de tota la misèria moral de l'època. El debutant José Sospedra interpreta un jove Ferran Torrent, però l'autèntic protagonista de La vida en l'abisme és Óscar Jaenada, que interpreta a El Rubio, l'expert jugador de cartes. Jaenada va guanyar el Goya 2006 per la seva interpretació a la pel·lícula Camarón. Jaenada és un català que resideix a Madrid. El Jaenada és un monstre, és un actor d'aquells de raça. És increïble el que ha fet amb aquesta pel·lícula. D'entrada, diguem-ne, tota la qüestió idiomàtica, ell és català, no? Però doncs, hem après tota la fonètica valenciana, com el fol, i hem posat una filòloga al costat perquè el controlés el que en anglès se'n diu coach, no? I ha fet un treball en profunditat. I amb el tema de les cartes igualment, li hem posat un agent professional de cartes perquè hi està, perquè ho anés treballant. El Rubio juga fins al límit de les seves possibilitats, mentre Ferran coneix un món ple de jugadors de cartes arruïnats, timbes a cases de senyoretes i coneix a rics empresaris. Pons ha seguit fidelment la novel·la, tot i que ha introduït alguns canvis en l'estructura. Ho he convertit tot en un gran flashback i aleshores he anat a buscar les parts més importants i potser moltes coses que són que tenen un concepte més realista en el llibre, doncs per mi són més metafòriques, però aquí hi ha la meva mirada de cineasta, evidentment. La pel·lícula només s'estrenarà en català al Principat. Al País Valencià i a les Illes es podrà veure en versió original o doblada a l'espanyol. És una pel·lícula que fa riure i fa pensar a la vegada, no? I que explica una cosa, que és aquest desig de que la vida tingui un sentit, no? I que a vegades aquest desig, quan un desig es transforma en una cosa malaltissa, et pot fotre la